Contes clàssics. Rapunzel. Hi havia una vegada un matrimoni molt jove i pobre que vivia a prop d'una bruixa molt vella i rica. La dona esperava la primera criatura i cada nit, des de la finestra de la seva cabana ruïnosa, mirava amb tristesa les verdures que creixien al magnífic hort de la bruixa. Quina verdura més bona! I jo que em moro de gana! M'agradaria tant fer-me'n un plat per sopar. El seu marit sabia que la bruixa castigaria qualsevol persona que enxampés robant el seu hort, però en veure que la seva dona estava tan dèbil, va decidir complaure-la. Aquella nit va fer una escapada a l'hort de la bruixa i va tornar amb un manat de verdura. És deliciosa. Demà porta-me'n més, sisplau. L'endemà a la nit va tornar a saltar al mur de l'hort de la bruixa. Més, sisplau. Però la tercera nit, quan collia verdura, una veu sinistra el va deixar glaçat. Un lladre! T'he enxampat robant-me verdura, L'home aterrit li va demanar clemència de genollons. L'agafo per la meva dona, que espera una criatura. La bruixa va esclafir a riure. Una criatura, Entesos? La teva dona menjarà verdura, però a canvi em quedaré la criatura. El pobre home va protestar, però les seves súpliques van ser inútils. Per això, quan va néixer la nena, la bruixa hi va anar i se la va emportar. La va tancar al cor del bosc en una torre molt alta que no tenia escales ni porta. Van passar els anys i la Rapunzel, que era el nom de la nena, es va convertir en una noia molt bonica, amb uns cabells llarguíssims i preciosos, rossos com un fil d'or. La bruixa cada dia es plantava al peu de la torre i cridava: Rapunzel, Rapunzel, deixa't anar els cabells! I cada dia la Rapunzel es deslligava els cabells llarguíssims i els abocava per la finestra. Llavors la bruixa s'enfilava per la cabellera de la Rapunzel fins a arribar a la presó i li portava menjar i beguda. Un dia un príncep molt guapo que passava per allà va veure com la bruixa cridava la Rapunzel. Va veure els blens daurats que queien en cascada de la torre i també li va veure la cara i se'n va enamorar perdudament a l'instant. El príncep va esperar que marxés la bruixa i es va acostar a la torre. Rapunzel, Rapunzel, deixa't anar els cabells. Pensant que la bruixa s'havia descuidat alguna cosa, ella es va deixar anar els cabells. Al cap d'un moment es va quedar ben bocabadada. Un príncep guapíssim entrava per la finestra. Amb una mirada n'hi va haver prou. També se'n va enamorar perdudament a l'instant. Llavors van planejar fugir plegats l'endemà i casar-se. Però no sabien que la bruixa els observava des del bosc. I en veure que el príncep baixava de la torre, es va enfurismar molt. Va tornar corrents a la torre i va cridar novament: Rapunzel, Rapunzel, deixa't anar els cabells! I va pujar a la torre per encarar-s'hi. Em volies trair, oi? Doncs desitjaràs no haver nascut! Llavors va treure unes tisores i xac! Aquells cabells tan preciosos van caure a terra. Després la bruixa va enviar la pobra noia a bosc enllà. L'endemà, quan el príncep hi va anar per endur-se la noia, la bruixa dolenta l'esperava dalt de la torre. Rapunzel, Rapunzel, deixa't anar els cabells. La bruixa va abocar els cabells de la Rapunzel que havia lligat al llit i va esperar que hi pugés el príncep. Quan la va veure, es va quedar ben esgarrifat. On és la meva estimada? La Rapunzel ha marxat i no la tornaràs a veure mai més. I llavors va enviar el príncep lluny de la torre. En caure a terra, les punxes d'un arbust el van deixar sec. Amb el cor destrossat, el príncep va caminar fent tentines durant molts mesos. No sabia on anava ni tampoc li importava. Però un dia va sentir la veu d'una noia que cantava la cançó d'un amor perdut. I havia de ser... Rapunzel! La va cridar pel nom. Ella hi va anar corrents, el va abraçar amb tendresa i va plorar d'alegria d'haver-lo retrobat. I, sorprenentment, quan les llàgrimes li van tocar els ulls malalts, el príncep hi va tornar a veure. El príncep i la Rapunzel van anar cap al seu castell. Es van casar i ell es va convertir en princesa. Van viure feliços per sempre més perquè sabien que el seu amor era més fort que l'encanteri de cap bruixa.